veureu que les armes no anaven a la velocitat que van anar les armes, sinó que era tot una cosa molt més pausada, molt més lenta, i bé, veureu una mica com podia haver sigut un trosset molt petit del que va ser l'assalt de Barcelona el dia 11 de setembre de 1714. Señores, en nombre del mariscal duque de Berwick, venimos para intimar la rendición de la ciudad de Barcelona. ¿Qué decís? Els tres comuns s'han ajuntat i han considerat la proposta que ens feu. Responen que no volen oir ni admetre cap proposta de l'enemic. Ja teniu la nostra resposta. Señores, aténganse pues a las consecuencias. ¡Fuego a discreción! ¡Apunte!
La formidable maquinària de guerra borbònica va ocupar Catalunya, un país que es va oposar tot sol als exèrcits més poderosos del món. El nou rei va ocupar la terra, va espoliar el país i va represaliar els seus habitants, però no va poder anul·lar l'ànsia de llibertat i el sentit de ser una nació dels catalans. Fa gairebé 300 anys d'aquells fets i el desig de llibertat i de ser una nació segueix viu. Diuen que els catalans celebrem una derrota. No és cert. Ningú les celebra, les derrotes. Recordem a tots els que varen lluitar fins al final pel que creien, pel seu país i per les seves institucions. Sant i honoris, defensors de Girona, jo no em dono les gràcies a mi mateix, però sí als companys de Mollà 1714 i doncs esperem que us hagi agradat i fins l'any que ve.